Ha enterrat el projecte de la zona hermètica i un cop ha passat per la Comissió Territorial d'Urbanisme de l'Arc Metropolità, l'Ajuntament de Sabadell ja té preparat el nou pla per a la tornada de l'oci nocturn a la ciutat. La nova regulació té com a objectiu evitar l'aglomeració dels locals que s'havia viscut en el passat i dividirà el territori en quatre àmbits diferents. Al centre de la ciutat, les discoteques podran tenir un aforament de fins a 100 persones, amb una distància mínima de 300 metres entre elles. Els polígons industrials urbans, com l'antiga zona hermètica, podran obrir locals de fins a 150 persones, mantenint la mateixa distància. Els polígons perifèrics, com el del sud-oest, s'erigeixen com a zones més destacades. Allà s'ubicaran un màxim de dos locals amb un aforament màxim de mig miler de persones i un de 150. Les distàncies mínimes seran de 200 metres i de 500 metres en aquelles vies limítrofes amb altres àmbits. A la resta de la ciutat les discoteques tindran un aforament màxim de 150 persones separades per 500 metres. El text no inclou Sant Pau de Riusec, que manté la norma vigent i on podrien ubicar-se les més grans. Tots els locals però hauran de mantenir una distància de 200 metres amb centres d'ensenyament, sanitaris i edificis públics i no podran situar-se contiguament edificis residencials. Les discoteques amb baixos aforaments sí podran ubicar-se a plantes baixes. En aquest sentit, l'Associació de Veïns Centre Mercat va presentar una moció al plenari perquè l'Ajuntament elabori un pla de mesures per garantir el dret al descans dels veïns que han presentat queixes per l'incivisme al voltant de les dues discoteques de la zona.